Hola, aquest diumenge no presenta complicacions la situació meteorològica cap al Pirineu. Tenim un dia radiant, això sí, ens hem trobat amb ambient fred a primera hora, temperatures sota zero, fins i tot cap als fons de les valls en alguns indrets, i al llarg del dia mantindrem certa estabilitat, ambient suau a migdia amb alguns núvols poc importants. De cara a aquest proper dilluns, comencem la setmana sense grans novetats, ni pel que fa a l'estat del cel, ni pel que fa a temperatura. Això vol dir que tindrem en conjunt domini del sol amb el pas d'alguns núvols prims, potser algun núvol d'evolució poc important pot aparèixer, menys que avui fins i tot a migdia a zones del sector oriental, i les temperatures es mantindran sense canvis importants. Aquí tenen alguns exemples, de nou, ambient fred a primera hora, però a migdia temperatures més agradables. De cara a la jornada de dimarts, sí que ens creua una línia frontal molt poc important, però aquest front sí que pot ajudar a partir de migdia a fer formar més núvols d'evolució en conjunt, amb alguns punts d'aquí del Pirineu, i també pot aparèixer més núvols baixos al llarg de la tarda cap a la cara nord. En cap cas precipitacions. Temperatures també sense canvis importants, tant de nit com de dia. I per dimecres, ens arriba a més una zona més aviat d'altes pressions, més que dimarts fins i tot, i això garanteix un dimecres radiant amb algun núvol prim i temperatures que també a migdia podrien ser una miqueta més altes. Potser a partir de dijous comencen a arribar alguns canvis. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.